tio del món en Brasil i Barragán... No, no. Era un senyor que anava, bueno, amb un cordí, el pantaló com i... cinturó. Com a cinturó. Perdó, però que en sabia de futbol, perquè feia coses de futbol. Sí, sí, coses de futbol i com a xar. Perdoneu-me, esteu demanant una mini-imitació de Barragán? Home, i tant. Mini-imitació! Mini-imitació! Como tamo! Una mini-imitació. Quina tristor. Després del partit, molta celebració i parlaments a tots els jugadors i un missatge de Guardiola, atenció, va dir: us devem una copa i esperem que l'any que ve a Wembley puguem celebrar un altre Champions junts. Xavi, per la seva banda, va tenir un detall per Joan Laporta dient: Presi, ens veiem a l'Udegas, cosa que va ser cert. Sí, i va acabar... Ens veiem doble. Sí, i va acabar cridant... Que n'aprenguin! Això mateix. Que n'aprenguin. Què passa si ens està pixant a la boca i diu que són rius de cava que regalimen per la comissora com si Pipé tingués una mica de puntet d'agulla? Aquí vi que agrada tant a la zona.